Hola, soy Mariana i avui us parlaré sobre la por de parlar en públic. Crec que parlo per tots quan dic que parlar en públic és una cosa que ens fa por gairebé a totes les persones. Llavors, en aquest vídeo us explicaré quines coses faig jo per oblidar-me d'aquest sentiment. La primera cosa que faig és, abans de començar alguna presentació o algun treball o alguna exposició, és respirar 3 vegades. Fer 3 cicles de respiracions molt profundes i expiracions molt profundes. I així, doncs, em relaxo una mica. Llavors, quan respiris, estaràs més calmat i podràs dir les coses d'una millor manera. Això també te servirà perquè totes les idees que tens al cap les puguis dir d'una manera més relaxada i estiguis més calmat. Llavors, no aniràs ni molt ràpid ni molt lent. Una de les coses que et fa por a l'hora de parlar en públic és la gent i que es rigui de tu o qualsevol cosa que pensi. Llavors el que pots fer és no establir contacte visual. Encara que en realitat el que hauries de fer és fer una mica d'esforç per fer un contacte visual, ja que això mostrarà que tens més confiança en tu i en el que estàs dient. Però si et fa molta vergonya, el que jo faig a vegades és fixar un punt al darrere de tot, on sembli que estiguis mirant a la gent, però realment no ho estàs. En aquest punt parlaré d'una de les coses més òbvies de totes, però que és realment la més important i la que més practiquem a vegades, i és la de la pràctica, la repetició. Si tu estudies bé, si repeteixes moltes vegades, llavors cada cop que ho facis ho faràs millor. Llavors, a l'hora de presentar la presentació oficial, quan hagis de parlar en públic real, et sentiràs més segur, ja que sabràs que realment ho saps i com que ho has repassat moltes vegades, tindràs més confiança també en tu. Per últim, has de recordar que totes les persones ens equivoquem i que si t'equivoques en una vegada o has de mirar un paper per recordar el que has de dir, no passa res. El més important és que tu sàpigues que l'ho has fet el millor que has pogut. Espero que aquests tips us hagin sigut d'ajuda i que la propera vegada que hàgiu de parlar